La corrida d'enguany, la corrida 2021, com tots els actes que ens estem trobant aquí a Puig-reig, es veurà afectada per aquesta pandèmia que sembla que costi que marxi de la nostra societat i de les nostres vides. Però bueno, com la resta d'entitats i comissions, la comissió de la corrida des del primer dia ha estat treballant per readaptar aquesta festa, aquesta tradicional festa, i intentar que, tot i que serà una festa diferent, com ara explicarem, doncs que no perdi l'essència de que aquell cap de setmana és el cap de setmana de la corrida del nostre municipi. Evidentment, ja des del primer dia es va veure que seria gairebé impossible, doncs, el tradicional esmorzar com teníem aquí a la barraca, amb les llargues cues de gent esperant la botifarra que deleitaven els de la comissió de la corrida. Igual que el passacarrers de diumenge, on molta gent de fora de la comarca i d'arreu de Catalunya doncs venia per gaudir del matí del diumenge, com fan els porretgencs i les porretgenques. I també, malauradament, l'últim any que es va introduir la corrida infantil, on les tres escoles, la llar d'infants, l'escola Sant Martí i l'Alfred Mata, van donar inici, no?, aquest nou esdeveniment, que és la corrida infantil, on també es realitzava un passacarrers per als més menuts, doncs malauradament també s'ha vist afectat. Però tot i així, tot i les adversitats, el que hem dit al principi, la comissió des del primer dia va voler que aquesta festa es mantingués el màxim de viva possible. I què es farà aquest any a la corrida 2021? Doncs, primer de tot, es trasllada aquesta cuina del porc, que antigament s'havia fet la matança, no en els darrers anys, però es trasllada aquesta cuina del porc als restaurants del municipi, on diferents restaurants que podeu trobar a les xarxes socials de la corrida i també de l'Ajuntament s'han adherit a aquest acte, i durant el cap de setmana de la corrida aquests restaurants i bars oferiran un menú relacionat amb aquesta cuina del porc. A més, la comissió de la corrida tindrà un detall i una especial ajuda a aquests restaurants, que el que farà és el cost total del menú de cada client que demani, la comissió en pagarà 2 €. Així, d'aquesta manera, doncs, la comissió de la corrida col·labora amb aquests restaurants i bars, i a més de retruc també amb les persones. I com tot el que fem en el municipi, doncs, anar portant els nostres granets de sorra perquè tot passi de la millor manera. Què més? Doncs, pels més menuts, des de ja fa uns dies a la Biblioteca Guillem de Berguedà es pot anar a recollir un kit de manualitats que han preparat perquè des de casa, doncs, els nens i les nenes puguin gaudir fent manualitats relacionades amb la corrida. I així, d'aquesta manera, doncs, aprofitar, com també animem a tots els porretgencs i porretgenques, que col·loquin la seva senyera amb el cap de cavall. Tot i que no se celebrarà, però saber que són dies de festa aquí al municipi. Un altre dels actes de programa que es manté és el ja tradicional concurs d'Instagram que es realitza any rere any. En breu sortiran les bases d'aquest concurs, però sobretot pensar en la temàtica de la corrida, que segur que ens podem treure imaginació i pensar com crear fotos xules, tot i no tenir el passacarrers, la cuina, els espectacles, etc., i amb el hashtag de la corrida 21. I també, com ja segurament molts de vosaltres ja tindreu a casa vostra, és el tradicional calendari de la corrida, que tots i totes esperem ja a principi d'any per fer el canvi de l'any anterior i col·locar aquest nou calendari. Que aquest any la corrida també ha tingut un petit detall amb tots els establiments i serveis que sempre any rere any col·laboren amb aquest calendari. Doncs aquest any ha sigut un calendari gratuït per a aquests col·laboradors, i és la comissió qui col·labora amb els diferents establiments, que realment són qui ajuden a mantenir aquesta festa viva. Esperem que sigui una corrida igualment ben viscuda pels porretgencs i porretgenques, però també que sigui l'última que haguem de viure d'aquesta manera, i que l'any 2022, doncs, ens puguem trobar tots i totes a fora al carrer amb la nostra boina, la nostra bata, i poder gaudir tots plegats d'aquesta festa tradicional que tant ens defineix com a municipi.